hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. L'artista Josep Canet ha inaugurat este divendres l'exposició de Llibertat i Opressió al Museu de la Mar de Sant Carles de la Ràpita. Canet va ser guanyador de la 5a edició del Premi d'Escultura Agustí Vizcarro i, tot i que va ser guardonat durant la Nit de la Cultura el 2019, la presentació de l'obra s'ha hagut d'ajornar fins ara arran de la pandèmia. L'autor ens explica el significat de l'obra guanyadora, Tocat per la tramuntana. Vol expressar aquella sensació que tenim tots quan fa molt temps, que molts dies que ja suportem un vent que se'ns fica al cap, que sembla que ens vagi taladrant, que sembla que el cap ja no pugui més i se t'infli aquell vent que no para, que no para, que no para, i sembla que t'hagi d'esclatar el cap amb mil bocins, no? Doncs llavors l'obra parla d'això, de la sensació, aquesta angoixa que et provoca, la sensació aquesta d'inflar el cap i aquests bocins petits amb què explotarà el cap, doncs, quan ja no pugui més. La regidora de Cultura del municipi, Èrica Ferrater, ha destacat la semblança del vent que existeix entre el nord i el sud de Catalunya. De l'Empordà, per tant, és una sensació que ell experimenta de forma habitual, de la mateixa manera que moltes vegades els ebrencs, no? Podem sentir-nos una miqueta empatitzant quan ens sentim tocats pel mestral, no? Per tant, tot i que estem parlant d'una obra que representa molt el nord, en aquest sentit, quan és la força del vent, moltes vegades el nord i el sud estem connectats per aquest vent del nord, no? Canet presenta una sèrie escultòrica dedicada al desig de llibertat, amb una mostra que consta de 8 obres. A través de la tècnica del ferro forjat, l'autor realitza un viatge introspectiu amb situacions opressores com l'oblit o la contaminació, demostrant que, per forta que sigui l'opressió, no hi ha res més lliure que l'ànima humana. Amb el sentit més ampli de les dues paraules, val? Des de la que estem més acostumats últimament, de la vessant més política que hem viscut en el nostre país, que també hi està reflexada, fins a la llibertat i l'opressió pròpia, no? Aquells alliberaments propis de les nostres pròpies pors o de les nostres pròpies opressions petites que ens fiquem volent o sense voler més una vegada. I l'exposició parla d'això, de diferents facetes del que vindria, del que podríem entendre com a opressió, com a llibertat pròpia. L'exposició es podrà visitar de forma gratuïta fins al 12 de setembre al Museu de la Mar de Sant Carles de la Ràpita.